veuràs la Terra sola, allà flotant, enmig de tots els altres planetes. I veuràs com es restaura. I comprendràs que dintre em raja un riu. Gran mare soc de tot allò que és viu. I algun poeta em canta, em diu en vers pel nom de Laura. Si hi ha un humà que em rastella, que m'aprengui a cuidar, perquè a mi em llaura. Hi ha un creador instintiu que em preguntaven, tots els creadors són instintius, no? Tot l'acte de crear no és de l'instint pur, però hi ha una mena de creació que podria ser mecànica, que podria ser de 0, 1, 0, 0, 1, 1, 0, i ara acabem de sortir del 1-0, del sí-no, del llum fosca, i comencem a fer-ho créixer tot, perquè fa créixer-ho tot el creador instintiu que està determinat, perquè ha plantat un niu i ha dit aquí està a punt de sortir, i comença a sortir de tot. Idea, acte i paraula. No vaig jo sola. No estic sola, perquè dono vida i reparteixo lliure a tort i a dret. La dona fèrtil no coneix la brida. Enmig d'un món on prima la mentida, trec la cançó que canto per fer net. D'aquesta hora de la limpiesa, el món gitano en diu tenir follet.